Shin-chan. Com? Shin-chan? No, jo sóc el Hiro Nohara. Shin-chan és el meu pare. Com? El teu pare? Sí, ha sortit a treballar, arribarà tard. Treballar? Sí, com tots. Ja estàs molestant el meu fill? Com? Shin-chan? Ets tu de veritat? Sí, però no el que recordes. Què és el que ha passat? On són tots? El temps passa, les històries s'acaben i nosaltres creixem. Però bé, jo recordo que tu eres... Un nen, sí. Ara treballo, tinc un fill i una vida que no surt a la tele. La meva trompa ja no funciona com abans. I ara, a més, m'agrada el pebrot. I la mare? La Lola Bunny. Hiro, posa la taula. Què? Sí, no preguntis. Tu també hauràs d'escollir Escollir el què? si et quedes o tornes. Com surto d'aquí? Què és el que he de fer? El portal no desapareix, només espera. Si entres, ja no controlaràs on acabaràs, però... Doncs res, som-hi estelats! Allò és el fresquet volador. Fem el cas llançant-nos-hi amb valentia. La veritat sempre s'acaba sabent. Sembla un nen, però té el cervell... He estat esperant. Ara comença el problema de veritat.